Hola, benvingudes i benvinguts a una classe de dibuix amb el Guille. Avui us ensenyaré a dibuixar un cap, que és molt fàcil perquè s'assembla molt a un ou, però del revés. Recordeu que és un vídeo, així que el podeu tirar enrere, tirar endavant, parar-lo. Comencem! Comencem dibuixant les figures bàsiques del nostre cap, que seran una rodona i la mandíbula, que és aquesta part de sota que surt dels costats del cap. Li posarem un coll perquè no quedi flotant a l'aire. Després li dibuixarem dues línies superimportants, una vertical, l'eix de simetria, que ens separa la cara en esquerra i dreta, i una horitzontal per col·locar els ulls. Fixeu-vos que surt dels punts d'unió entre les dues peces del cap i que queda més o menys a la meitat. Ara ja podem anar col·locant els diferents elements de la cara: ulls, nas, boca, orelles, cabell... Aquí podeu veure com la línia de simetria que dèiem abans ens és superútil perquè ens quedi tot al seu lloc. Un cop tenim totes les parts situades on volem, ja podem posar tots els detalls de la cara. Hi ha 1000 maneres de fer ulls, nassos, boques, celles, orelles, cabells, pestanyes, complements. Una bona manera d'aprendre a fer-los és fixant-vos en com són i provant de dibuixar-los. Podeu mirar la gent del vostre voltant, fotos, altres dibuixos, mirant-vos al mirall... I ja ho tindríem, una superbruixa! Fixeu-vos que, gràcies a aquestes formes tan fàcils del principi, hem pogut posar tot al seu lloc perquè ens quedi millor. Si en comptes d'una bruixa vull dibuixar, per exemple, un pirata, amb la mandíbula, el nas i les orelles més grans, simplement hauria de dibuixar les figures bàsiques que vull que tingui el meu personatge. Després, només caldrà que dibuixem tots els detalls que vulguem al nostre personatge i... Com amb la bruixa, com he fet un dibuix molt senzill al principi per saber on va tot, després li he pogut dibuixar tots els detalls a sobre. Espero que us hagi agradat el vídeo i que dibuixeu un munt de personatges. Com és un vídeo, podeu comentar aquí sota, sí? I em podeu escriure què voleu aprendre a dibuixar. Llavors jo puc anar muntant, a veure si puc muntar un superdibuix, alguna cosa, alguna classe, algun tutorial que sigui, per ensenyar-vos a dibuixar totes aquestes coses que voleu, d'acord? Als comentaris, aquí sota, dieu, doncs jo vull aprendre a fer un ase, jo vull aprendre a fer una granota, el que sigui, d'acord? Petonets!